Anem al punt 6 del temari, anem a l'equació de la recta, la forma punt pendent. Continuem trobant altres tipus d'equacions de la recta. En aquest cas, partirem d'una recta que té un punt conegut A, de coordenades x sub 1 i sub 1, i un punt qualsevol P, de coordenades x i y, i que pertany a la nostra recta. Com sempre, el que farem serà calcular el pendent que hi ha entre el punt A i el punt P, i per calcular el pendent hem de fer variació de la i partit per variació de la x. Si aquesta alçada d'aquí és i i aquest trosset d'aquí és i sub 1, la variació de la i seria i menys i sub 1. Si d'aquí a aquí val x i aquest trosset d'aquí val x sub 1, la variació de la x seria x menys x sub 1. De manera que si calculem el pendent ens donaria i menys i sub 1 partit per x menys x sub 1. Molt bé, anem a aïllar i menys i sub 1, llavors passem x menys x sub 1, que està dividint, a l'altre cantó multiplicant, o el que és el mateix, multipliquem x menys x sub 1 als dos costats. Molt bé, ens quedaria aquesta expressió, i menys i sub 1 és igual a m vegades x menys x sub 1. I això és el que es coneix com a equació de la recta a la forma punt pendent. Necessitarem un punt per substituir-lo aquí, i el pendent per substituir-lo aquí. Anem a fer un exemple d'exercici d'aplicació. Diu, troba l'equació de la recta a la forma punt pendent si sabem que passa pel punt A menys 1,5 i és paral·lel a la recta i igual a 2x menys 1. Ens demana després que ho passem a la forma explícita. Que sigui paral·lela vol dir que el pendent és el mateix, per tant, m és igual a 2, i que passi pel punt A menys 1,5 vol dir que quan x sub 1, val menys 1 i que i sub 1 val 5. Apliquem la nostra fórmula i substituïm. Ens quedaria i menys i sub 1, i sub 1 val 5, és igual a el pendent que val 2 i x menys x sub 1 que val menys 1, per tant quedaria x més 1. Això seria l'equació de la recta a la forma punt pendent. Si ho hem de passar a la forma explícita, desenvoluparem el nostre parèntesis, que ens quedarà 2x més 2, 2 per x, 2x, 2 per 1, 2. Sumem 5 als dos costats, o aquest 5 que està negatiu passaria a l'altre cantó positiu, amb la qual cosa 2 més 5 ens donaria 7, i l'equació de la recta a la forma explícita ens donaria i igual a 2x més 7. Fins aquí l'equació de la recta a la forma punt pendent. Al proper vídeo veurem un altre tipus d'equació de la recta.